La gallina Quiqueta. La gallina Quiqueta. Els animals de la granja, una vegada més, es reunien i feien unes olimpíades, venien als animals i de totes les granges del país. I la nit feien balls i xerinoles. La gallina Quiqueta i la gallina s'havien apuntat a les coses de canoes i havien estat tota la setmana preparant-se. La gallina Quiqueta era molt presumida i orgullosa. La setmana havia estat dins. Guanyaré la Copa d'Or. Guanyaré la Copa d'Or i seré la gallina més famosa de tot el món. Ai, mira, Quiqueta, que és presumida. I va arribar el dia de les coses de la Quiqueta. Estava molt nerviosa perquè volia guanyar la copa, el gran moment, i va arribar. Compte, que ens guanyen aquests gais. Canoques. Tartanoques. Anaven guanyant perquè, però en últim gir es van emocionar tant que no es van animar, que els gais de la costa les havien avançat. La gallina Quiqueta, molt variada, va dir: "Té culpa d'aquesta comarca. T'odio, adiós." I va començar a perseguir la Quiquima i a treure les plumes. Després va seguir arrencant-se les pròpies plumes al cap d'una estona. Va passar el Shy Blay al veure la Quiqueta. Què passa, Quiqueta? Com si no tens bromes? Per què he perdut la cursa? Jo també he perdut. I no t'importa? Doncs clar que m'importa, però ja m'ha passat. Ara anava a ballar, com si vols venir a nosaltres. No, no, vull estar sol, fuig! Ves a veure un xoc cul de gotes, un xoc per tots. Adeu! Quiqueta va estar pensant una estona i va decidir que no volia ser una gallina tonta i va trucar el xoc cul de gotes. Hola! Hola, un xoc cul de gotes, necessito la teva ajuda. Soc la gallina Quiqueta. Qui Hola, és? Soc Quiqueta. Qui és? Passa, passa. Hola, bruixot. Necessito guanyar el pròxim any. Jo ja ho sé, què te passa. Tu necessites unes ulleres de cul de got. Sí, però jo veig perfectament. Això t'importa, tu només vols ganar. Hi ha unes coses més importants. La Quiqueta va posar les ulleres i aleshores va sentir una música que venia. Els suestos que diuen per les cantants que tocaven quan va veure la llena. Has vist com toca aquests músics? No, no l'he vist mai. Doncs clar, ara tens aquesta ullera tan guai seua, no sé, la Quiqueta. No, he de fer una cosa molt important. La Quiqueta agarra a l'era la seva amiga, la Quiquima. Ella era la seva millor amiga i era més important que una copa. Em perdones? És la meva millor amiga. Perdona. Quiqueta, com necessitaves ulleres? Era tan important de gana. Ara ja tens molts amics. Sí, aquestes ulleres són molt guai. Adéu! Final de doble! Here's a little song I wrote. You might
might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life.